de Sant Joan les Fonts. Benvingudes, benvinguts i totes els que participeu en aquesta matinal esportiva. Cursa de la Vega. D'aquí a un quart. Per tant, tots aquells i aquelles... La GUP dona la seva segona edició. De mica anem-nos col·locant. Hi ha hagut una mica de... Sí, a pesar de que ellos están dormidos, no se les ha ido.
Thank you.